Un any més, el Parc d'Atraccions del Tibidabo ha estat l'escenari de la Gran Festa del Cor, una trobada organitzada per l'Ajuntament de Barcelona, l'Associació de Cardiopaties Congènites i la Fundació Cor Avant per donar a conèixer els efectes d'aquesta malaltia. Cada setmana neixen 14 nens amb cardiopatia congènita a tota Catalunya. Actualment hi ha 38.000 persones amb cardiopatia congènita. Els avenços mèdics han avançat molt i ara aquesta gent s'està fent adulta, per tant cada cop més hi ha més gruix. Estem oberts a trobar formes de col·laboració que permetin que les famílies i els nens i nenes que ho passen malament per algun motiu de salut sentin el Parc d'Atraccions com a casa seva, que puguin disfrutar d'ell, que el puguin utilitzar. L'edició d'enguany de la Gran Festa del Cor, que ja és la 19a, ha comptat amb l'actuació de geganters, bastoners i batucada d'entitats de Santa Coloma de Gramenet. Per contribuir a la investigació de les malalties coronàries, la majoria d'assistents a la cita s'han penjat al mocador solidari, que podien comprar a canvi d'una aportació de 6 euros. I he pogut assistir perquè tinc una fillola que va néixer amb una cardiopatia i bueno, em sembla que és interessant col·laborar amb aquestes coses i coneixement i saber més coses. Tinc una neboda que té una cardiopatia i cada any vinc aquí al Tibidabo. Pues poder donar millor vida a tota la gent que ho tingui. La trobada ha culminat amb el ja tradicional llançament de globus vermells en forma de cor, un gran batec ciutadà per donar força als malalts i familiars que dia rere dia lluiten per seguir endavant. Se'n va.